Hola, hola, sé que arribo tard a la festa, però és que avui justament he pogut recollir aquest paquet de Duna llibres que conté el tercer títol de la col·lecció de Dune de Frank Herbert, Els fills de Dune. Arrakis ha començat a créixer verd i exuberant, i els bessons, fills de Paul Muad'Dib i Chani, posseeixen els poders sobrenaturals del seu pare i se'ls prepara com a nous messies. Però hi ha qui pensa que l'imperi no necessita messies. La seva tia Alia governa l'imperi en nom de la casa Atreides. Davant la traïció i la rebel·lió, el poder d'Alia no és absolut. Uns conspiren pel poder mentre els altres provoquen els fanàtics prement a una revolta oberta amb l'enigmàtic predicador. Però Leto i Ganima tenen els seus propis plans per al seu destí. Només em queda dir que aquesta edició és preciosa, amb traducció de Lluís Delgado, així que enhorabona, Duna llibres.